Doncs sí, perquè tenim 5 antecedents i el que hem vist és que aquests 5 antecedents es van produir quan alhora s'estava produint algun altre fet històric excepcional. Això sí, tots els casos, com deia el Ricard, van durar o poc, alguns dies o només algunes hores. Comencem amb aquest repàs de proclamacions fallides, el fem avui, i comencem anant 375 anys enrere. Ens plantem el 16 de gener de 1641 en el marc de la Guerra dels 30 anys. Espanya està lluitant contra França, necessita recursos a Espanya per lliurar aquesta lluita, va pressionant els territoris, d'aquí també sorgeix la Guerra dels Segadors i en aquest context Pau Claris decideix proclamar la República Catalana amb la protecció de França. Va durar només 6 dies perquè en seguida va veure que no podia fer front a les tropes espanyoles i va posar Catalunya sota la sobirania del rei de França, Lluís XIII. Aquest és el primer referent històric que trobem. Ara el que fem és avançar des d'aquí 1641, avancem fins al 1812, 26 de gener. Aquí estem en el marc de la Guerra del Francès. Napoleó està expandint el seu imperi, entra a Espanya, conquereix Catalunya i el que fa és posar-la sota l'administració francesa. De fet, la divideix en departaments, tal com s'organitza el territori francès, i aquesta situació en la que Catalunya no forma part d'Espanya serà la que veurem que dura més, en aquest cas 2 anys i 4 mesos. Tornem a avançar, ara avancem uns 57 anys, ens plantem el 9 de març de 1873. Aquí tenim el marc de la Primera República, que en el principi presideix Estanislau Figueres. En aquesta Primera República, que s'acaba de declarar i encara tot just s'està començant a articular, a Catalunya, Baldomer Lostau, des de la Diputació de Barcelona, no l'organisme que seria la Generalitat, el que fa és proclamar l'estat català dins la República Espanyola. Això desperta alguna preocupació en els que estan començant a crear la República Espanyola. Sí que és veritat que no és un intent secessionista, és un intent de començar a articular aquest estat federal, però no és ben vist i finalment convencen a Baldomer perquè dissolgui aquest estat català, tot previst, tot plegat dura només 3 dies. Avancem ara, o una mica més, ens plantem el 14 d'abril de 1931, estem ja al segle XX. Aquí que tenim, doncs, Francesc Macià proclama la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. En quin context estem aquí? S'han produït unes eleccions municipals en les que Esquerra Republicana, recent creada, només tenia unes setmanes de vida, ha guanyat contra tot pronòstic. Per tant, hi ha força eufòria. De fet, abans que ho fes Macià, va sortir Companys, en aquest cas a l'Ajuntament de Barcelona, proclamant la República. Això a Macià li va semblar una mica malament i més tard, unes hores més tard, va ser ell qui ho va fer, però finalment també des de la Segona República Espanyola, el marc en el que ens trobem, també els van convèncer i finalment la Generalitat va passar a formar part d'aquesta Segona República Espanyola. Tot plegat va durar només 3 dies. Avancem ara només 3 anys. Ens plantem, en aquest cas, el 6 d'octubre de 1934. Aquí és Lluís Companys, qui també des del balcó, aquest cop sí ell, declara l'estat català de la República Federal Espanyola. En aquest cas ho fa en un context molt conflictiu. Hi ha força descontent amb el govern de la República Espanyola. Lluís Companys veu perillar l'autogovern, proclama aquest estat català que és forçament reprimit. Tenim el general Batet als carrers de Barcelona i, de fet, el govern català acaba a la presó. Alguns, durant aquests dies, agafen aquest període històric i fan el paral·lelisme amb la situació actual amb aquest període històric. Per què? Perquè aquí tenim un govern de la Generalitat a la presó, amb unes eleccions a la vista, les eleccions del febrer del 36, unes eleccions en què va haver una coalició d'esquerres, en què hi van participar Esquerra Republicana, també els socialistes, els comunistes, i que van guanyar aquelles eleccions, unes eleccions amb caràcter plebiscitari que van aconseguir l'amnistia del govern de Lluís Companys. I l'últim d'aquest repàs històric és el 27 d'octubre d'aquest mateix any de 2017, amb el govern de Carles Puigdemont, amb tot aquest context històric. Anem a veure ben bé què ha passat, perquè no és alguna cosa que hagi fet tant Carles Puigdemont com que va fer el Parlament. I què va fer el Parlament el 27 d'octubre de 2017? Doncs hem agafat el document de la resolució que es va aprovar. És una resolució, la que es va votar, que té 2 parts. Una part per sobre d'aquest títol, que és la part declarativa. És la part que Carme Forcadell va llegir al Parlament.
Però la mateixa Forcadell, quan va acabar de llegir aquesta part, va dir ara votarem l'altra part. Bé, la part que no es va votar, què deia? Doncs que assumim el mandat del poble de Catalunya, expressat en el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre, s'assumeix aquest mandat i declarem que Catalunya esdevé un estat independent en forma de república. Però, com diem, Forcadell va remarcar que el que es votava era a partir d'aquí, no aquesta part anterior. I què és el que es vota? Doncs el que es vota és aquesta part d'aquí. El Parlament acorda instar el govern a dictar totes les resolucions necessàries per al desenvolupament de la llei de transitorietat jurídica i funcional de la República. I a partir d'aquí enumera les mesures. Això és el que va passar. De fet, Santiam Mas, que abans deia és més important el que va passar l'1 d'octubre, en canvi Riera sí que ha dit sí que es va proclamar aquesta república, cada un que ho interpreti, però recordem que igualment és un document suspès cautelarment pel Tribunal Constitucional.